Arriba el postple. Les formacions polítiques de la ciutat podran valorar per a Martorell Televisió el ple municipal de cada mes. Retrecomptes, mocions, precs, preguntes, sensacions, accions i reaccions. Així és com les formacions polítiques veuen la sessió plenària una vegada ja finalitzada. Martorell Televisió, la televisió local de la nostra ciutat. Oberta a tothom. Titular del ple, pugen l'aigua. La seva principal argument a favor de pujar l'aigua és que pujarà molt poquet i que paguem molt poc, però a mi m'agradaria preguntar, de fet ho trasllado públicament, qui dels 18 regidors que composen el govern beu aigua de l'aixeta. És a dir, ens estan pujant l'aigua quan hauríem de cobrar per la qualitat de l'aigua pèssima que surt de l'aixeta. L'empresa privada, perquè van privatitzar l'aigua, l'empresa privada que gestiona l'aigua no ha fet ni una sola inversió. Les inversions les fem els contribuents, perquè les fa l'Ajuntament. Aleshores, els contribuents estem pagant l'increment de la tarifa, estem sota criteris, evidentment, empresarials. Estem pagant el manteniment de la xarxa perquè l'empresa concessionària no ho està fent. I estem pagant per una aigua que el 30% se'n va a no se sap on, perquè el rendiment de la xarxa actualment és del 69,8%. Això vol dir que més del 30% de l'aigua desapareix i no arriba als domicilis, però nosaltres l'estem pagant. I ara ens incrementen aquesta tarifa. Per tant, per molt que sigui una pujada que realment en l'impacte en les persones, i ara separo dels comerços, perquè els comerços sí que tenen una tarifa que és absolutament desproporcionada, incrementen també, per cert, d'una d'alta al servei de 40 euros que costava fins ara, passaran a pagar per donar d'alta al servei més de 60, és a dir, és una pujada substancial. El consum real, el trimestre, seran uns 3 euros més a la factura. Però la pregunta clau és per què he de pagar més per una qualitat i per una falta d'inversió total. I la resposta és perquè hi ha un Consell d'Administració que vol fer negoci amb un bé comú. Per tant, nosaltres no podem estar d'acord amb aquest increment de tarifes, no obstant això, com sempre fem, és l'aprovació inicial, i s'obre ara un període d'exposició pública on presentarem propostes per fer que sigui més redistributiu, sobretot amb els comerços, perquè paga el mateix un Carrefour que el bar Manoli, i és així, i en fi, quan s'hagi de fer la definitiva, doncs decidirem el vot en funció de les propostes que acceptin.